En aquest segon vídeo procedirem amb l'estimació de la fiabilitat de consistència interna. A tall d'exemple ho farem tant pel webs en el temps 1 com en el temps 2 i en alguna altra escala més puntual per entendre una mica la lògica. En primer lloc, obrim l'arxiu de dades que ja tenim preprocessat. Podem simplement fer doble clic, esperar que s'obri i esperar que carregui. O mitjançant el menú podríem venir i obrir. Primer de tot ens assegurem que tot estigui en variable scale, que és el cas, perquè si no tindríem problemes. I sobretot que tinguem activat aquest mòdul d'aquí. Si no tenim el mòdul d'aquí, anem a l'altre menú i l'activem. En aquest cas ens està suggerint que actualitzem unes certes coses, però no ho farem en un altre moment. I bé, doncs què fem, no? Volem analitzar la fiabilitat del webs, per això utilitzem el menú de fiabilitat clàssica, no utilitzarem l'opció de Bayesià. Seleccionem els 15 ítems, és molt important seleccionar els 14 ítems i no l'escala total, perquè per la pròpia definició de consistència interna no tindria sentit. I què veiem? Observem una estimació de 0,92 i tant per alfa com per omega, amb un interval de confiança de 0,91 a 0,93. Per tant, seguint els criteris de Nunali i Bernstein, veuríem que tant per l'estimació puntual com pel límit inferior de l'interval de confiança seria major de 0,90 i per tant seria raonable pensar que és fiable per prendre decisions individuals. Què més tenim aquí? Ens podria passar, per exemple, que un d'aquests ítems fos invers, és a dir, que sigui redactat en una altra escala, i que no vagi en la mateixa direcció, i podríem seleccionar-hi perquè calculés aquesta inversió i fos correcta. Una cosa bastant important és que en principi mai tocarem aquestes opcions avançades, i dic en principi perquè després veurem alguna excepció. Per tant, si en algun moment us demana que feu un càlcul de l'interval de confiança per Bootstrap, no ho feu. És probablement un problema a causa de que no heu posat les variables com a escala o algun altre tipus de problema relacionat amb la versió del software. I en aquest cas podríem revisar-ho. Què més podem trobar per aquí? Ens trobem també que podem veure el valor d'alfa o d'omega quan eliminem un ítem. En aquest cas, per convenció farem l'alfa de Cronbach, però podríem fer qualsevol dels dos. I el que veuríem, si marquem aquesta opció, és que partim d'un valor de 0,92 i si eliminem pràcticament excepte l'ítem 8, qualsevol dels altres ítems, veuríem que la fiabilitat empitjora. Per tant, no seria massa raonable eliminar cap ítem. Només és l'ítem 8 que si l'eliminem es manté la fiabilitat. També trobem la correlació de l'ítem amb el total de l'escala. Se'ns afegeixen aquí unes columnes i veuríem la correlació que té amb el total de l'escala. Això seria perquè hem analitzat el webs 1 i què ens passa si analitzem el webs 2. Si analitzem el webs 2, obrim un altre menú, seleccionem els ítems del webs 2 i ens donarà bàsicament un error. Ens ha dit que ha fallat i que ho intentem canviar. Mai canvieu a PAF aquí, el problema és un altre. El problema és que si recordem, el webs 1 tothom té observacions i en el cas del webs 2 no totes les persones tenen observacions. Si venim aquí i ho veiem, les persones estan buides i el que ens recomana si posem l'alfa és que fem la list-width deletion. Això el que vol dir és que tractaríem els valors perduts i ens elimina aquelles persones que no tenen l'observació. Què veiem? Veiem que efectivament la mostra és més petita, per tant comparar directament les dues coses no acabaria de ser del tot correcte. En tot cas veuríem que la consistència interna en el segon moment és lleugerament inferior, en aquest cas el valor baixa de 0,92 a 0,90, i per estimació puntual la conclusió continuaria sent la mateixa, que podria ser apta per a decisions individuals, però pel límit inferior ja no podríem tenir aquesta mateixa conclusió. Aquest procediment caldria repetir-lo totes les vegades, és a dir, per cada una de les subescales que tinguéssim. És a dir, no hi ha manera automàtica de poder fer una taula, per exemple. Llavors, caldria repetir aquest procediment tantes vegades com sigui necessari. Per exemple, podríem venir, fer-ho pels ítems positius,
del PANAS a la forma curta, pels negatius, per un, per tots. No hi ha manera d'automatitzar-ho perquè cal tenir el coneixement de quins ítems són els que conformen cada una de les escales o de les subescales. Per tant, sí o sí és necessari poder-ho repetir cada una de les vegades. I això acabaria amb aquesta explicació de consistència interna. Seguirem amb el següent vídeo mirant la fiabilitat de retest.